Anem a realitzar la transferència de cúbit supí a decúbit lateral. És a dir, d'estar estirat boca amunt a estirat de costat. En aquest cas es farà servir aquesta transferència a l'hora de fer les higienes, de fer les cures, de fer els canvis posturals o bé canviar els llençols o els travessers. El primer que farem serà adaptar l'entorn. Per fer-ho caldrà regular l'alçada del llit, sempre que sigui possible, a l'alçada dels malucs del cuidador. Ens col·locarem al costat cap a on volem realitzar el gir i baixarem la barana per afavorir la manipulació. Girarem el cap cap al costat on farem el gir. Bloquejarem les extremitats superiors sobre el tòrax de l'usuari. Superposarem l'extremitat inferior més allunyada o també podem fer una flexió de genoll si l'usuari ho permet. Ens col·locarem amb una cama més endavant que l'altra i en lleugera flexió de genolls, recaient major part del pes a la cama que està en contacte amb el llit. Per prendre contacte amb la persona farem servir la presa de cullera, és a dir, la mà còncava i amb els dits estirats. Posarem una mà sobre l'espatlla i l'altra sobre el genoll contralateral. Mantenint l'esquena recta, aprofitarem el contrapès del nostre cos per lateralitzar l'usuari i deixar-lo en el decúbit lateral desitjat. A partir d'aquesta posició serà quan podem procedir a realitzar les cures, la higiene o el canvi postural desitjat.